Presentem en aquest cas a la Virgínia Garzón. Què tal, com estàs? Què tal, Virgínia? Benvinguda. Aquí és el bé que ho passem aquí. Sí, sí, m'ha encantat, un bon rotllo total. Bueno, de fet, és el que tu vols en els teus llibres, no? Anar cap al costat positiu de la vida sempre. Sí, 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 això intento, efectivament. Clar que sí. Aquesta cançó de Los payasos de la tele, meravellosa, per riure, no? Sí, sí, m'ha encantat i us la sabíeu perfectament. Clar, clar. Qui no se la sap, aquesta cançó? Totalment. Aquesta cançó sí que és un tesoro en el olvido. Com el teu llibre. També, eh? Com el teu llibre. Totalment. Exacte. Explica'ns una mica sobre el llibre, quina trama té. Pues el llibre parla de la història de la Clara, que és una dona que ha patit molt a la seva vida i de cop i volta es veu sola perquè la seva àvia ha mort i es veu obligada a buidar el pis en el que vivien. I buidant el pis troba una rajola hidràulica que sembla indicar l'existència d'un tresor. No? Ah. El que passa que ella és molt escèptica, molt desconfiada i bueno, necessitarà de l'ajuda dels seus dos grans amics per emprendre una aventura on descobrirà la història de la seva família i una mica també la història de Barcelona de principis del segle XX. És ficció? Està basada en algunes vivències reals de la teva família? Com has trobat o com has arribat a aquesta història, a aquesta motivació? Vale, no, és ficció, bueno, sempre es colen coses a l'escriptura de la vida real, no? Però majoritàriament és ficció. I tot surt d'un article que vaig llegir que parlava dels rescatadors de rajoles que van per sacs de runa de la ciutat de Barcelona buscant rajoles hidràuliques. Ah, bueno, van estar fent el programa. Sí, sí, jo penso que sí. No? De Tailhunter va venir. Sí, exacte. Sí. I bueno, això em va cridar molt l'atenció, vaig començar a investigar què era una rajola hidràulica, per què es llançaven, i bueno, em vaig enamorar de la rajola hidràulica i com som com petits tresors, clar, vaig pensar de seguida en bueno, amagar un tresor a la ciutat i que les rajoles fossin la clau per trobar-lo. I per què creus que es llançaven? Es llencen per culpa de l'especulació immobiliària. Ah. Hi ha molts edificis que s'estan destruint i també pisos que s'estan reformant, clar, i es llencen i es posa parquet en el seu. En el fons estan llançant pues això, tresors, eh? Obres d'art, sí, sí, completament. Quants tresors hi ha de la ciutat de Barcelona del segle XX, avui en dia? Quants creus que n'hi ha? Moltíssims, jo penso que molts. El que passa que, bueno, estan en perill, si no els protegim. La ciutat de Barcelona protegeix molt el que són les façanes, els edificis, però el que hi ha dins, no. I que s'estan perdent meravelles. Clar. En les novel·les és important posar una mica de misteri, una pinzellada de misteri. Aquí en trobem de misteri, també, oi? Sí. De secret. Jo penso que sí, no? Una mica per atrapar el lector, no? Que vulgui continuar llegint. Uh-huh. Sí, la vida, de fet, és un misteri, no? Clar. O sigui, que el cap i a la fi és com un reflexe de la vida. Tu, Virgínia, escrius des de ben petita, sí, si no m'equivoco, no? Uh-huh. Com comença aquesta passió per escriure històries? Bueno, comença sobretot quan marxo a viure a Brussel·les, que jo tenia 11 anys i bueno, m'avorria molt, a Bèlgica plou tot el temps. Clar. Soc filla única i bueno, passava molta estona escrivint cartes a família i amics. No. I també llegia moltíssim. I bueno, aquí una mica comença la història. No. I el teu primer llibre, com arriba la motivació per dir, escolta, jo vull, d'aquestes cartes, vull evolucionar, escriure un llibre i que la gent el llegeixi, que tingui tan bona rebuda com en aquest cas el llibre que ens presentes avui? Sí. El primer va ser, bueno, just el d'abans, es diu Queridíssima Juana, i és un llibre que són cartes que tres amigues escriuen a una quarta que està passant un mal moment, i comença, bueno, perquè la meva intenció era fer alguna cosa divertida, no? que fos entretinguda per la gent, no? Pels moments difícils, i bueno, en el meu cas per la meva mare, no? Que estava molt malalta. Clar, i li va ajudar, suposo, la teva mare. No el va arribar a llegir. No el va arribar a llegir? Oh. Malauradament. Ostres. No, bueno, no. Espero que on estigui, rigui. Suposo que està orgullosa de tot el que està passant. T'està passant allà a tu com la teva filla. Espero que sí, espero que sí. Però quin greu, no? Sí. Aquesta motivació d'escriure un llibre per la teva mare i que no el pugui arribar sí, a llegir. Suposo que això ho portes dins. Sí, clar, efectivament. No. Bueno, espero que on estigui. Clar que sí. La Clara s'afronta a les pors de la seva vida. Tu creus que tots en algun moment a la vida ens afrontem a aquestes pors? Sí, jo penso que no hi ha un altre remei, no? Hi ha gent que no, que vol fugir, no?, de les exacte pors, i
però tard o d'hora les pus jo crec que ens acaben atrapant i bueno, els hem de plantar cara, no? Bueno, i Clara, que, no, que també són bones. Sí, jo crec que sí, perquè ens ajuden a evolucionar, no? Que és el que li passa a la Clara una mica, no? Que no té una altra opció que enfrontar-se. Sí. I a més, la Clara és una persona molt somiadora. Per què creus que és tan somiadora? És somiadora perquè ho ha tingut molt difícil i bueno, ella pues, té un somni, no? Que no ha pogut fer realitat, però també clar, s'agafa molt al seu dia a dia i bueno, no té un altre remei que tirar endavant, no? I el somni el té com aparcat. Això suposo que t'ha passat a tu, com a persona, com a escriptora, no? Tirar endavant amb situacions de la vida, com per exemple amb el cas de la teva mare, superar situacions dures. Sí, clar, jo crec que a tothom, no? Tenim una sèrie de proves a la vida i són difícils. El que passa que, bueno, amb l'ajuda d'amics o de família, pues anem tirant endavant com podem, no? Clar, què pensa la teva família de que tu escriguis, de que et treguis llibres, que tinguin bona rebuda? Bueno, doncs ara mateix estan molt contents perquè aquest llibre està tenint molt bona rebuda. El meu pare m'ha recolzat sempre i no era fàcil perquè era una aposta arriscada, no? Jo, bueno, havia estudiat dret, sempre havia estat treballant en el món de les ONGs i arriba un moment que dic, ho vull intentar. És la meva passió, m'encanta escriure, sempre estic imaginant històries i bueno. Sí, ets una mica Clara també, de somiadora. Sí, sí, no? Sí, bastant. Sí, clar, sí. Clar. A quines hores són les millors per tu per escriure, perquè et surti la inspiració, o a qualsevol moment del dia? Bueno, és que allà l'escriptura té com dos parts, no? La part física, que estàs, en el meu cas estic en una habitació sola, jo necessito silenci per escriure, sí. I hi ha gent que escriu amb música, però no és el meu cas, jo necessito silenci, estar tranquil·la. Absolut. I després hi ha l'altra part, que és mentre estàs, doncs ara mateix, no? Estem aquí parlant i estem mantenint una conversa amb amics, o estic al cinema, o caminant pel carrer, i em venen idees, no? I això és complicat, perquè de vegades no et pots parar a escriure la idea. Clar. I si no l'atrapes, després es perd, no? I fa molta ràbia. O sigui, jo crec que l'escriptora està escrivint sempre. I clar, fins i tot somiant. Somiant també. Somiar també, clar. Suposo que també ara és més fàcil, inclús amb els mòbils, que tenim els àudios, que podem gravar i tot això. Has tirat tu dels àudios per poder dir, ostres, això m'ho haig d'apuntar perquè si no... Tiro, veu. Sí, tiro molt i pel matí, a primera hora, perquè el que us deia, de vegades dormint, que em desperto amb una idea i no vull que s'escapi i agafo el mòbil i fluixet així ho gravo. I sí, Déu-n'hi-do la d'àudios que tinc. I bueno, ara em vaig a regalar un mòbil que té llapis, també, que és com tablet. I també apunto molt a mà, que m'agrada més. Clar, és el més digital. Sí, més fàcil. Tens dos llibres publicats. Quin és el proper que vols fer? O quina és la propera història que vols escriure? La propera és sobre el món del cinema, en concret sobre el món del doblatge, i estic acabant el primer esborrany, però bueno, encara em queda feina. Què trigues? Què trigues més o menys a escriure un llibre? Pues, més o menys una mitjana de 3 anys. 3 anys? Sí, amb aquest vaig trigar més perquè em va agafar la pandèmia. Ah, clar. Van ser 4 anys, perquè bueno, és un llibre que la protagonista bueno, es passeja molt per la ciutat i justament en un moment en el que jo no podia sortir de casa, no? Va ser el moment del confinament, clar, jo passejava molt amb el Google Maps, però no podia passejar per la ciutat. Clar, clar. I això ho va endarrerir una mica, sí. Que fort. Què opines dels audiolibros? Dels audiollibres, perdó. No sé, jo... A mi em costa. Em costa... Et costa, no? Sí. Hi ha molta gent... Les persones que estem acostumats a paper, o el tema digital, o el tema d'àudios, a mi em costa. Sí. Tu també ets... A mi em costa molt llegir llibres també electrònics, també. Jo necessito tocar, no? L'olor. M'encanta. És el primer que faig quan compro un llibre. Jo també, el mateix. És característic dels llibres, no? Aquell procés per llegir un llibre. L'olor a tinta, al paper... Exacte. I el problema dels àudios és que molta gent els escolta mentre està fent el dinar o mentre es passeja. Jo no, perquè em despisto, no? Jo necessito estar centrada. Distreu. I la imaginació no és la mateixa, jo crec. Jo penso que no. La imaginació d'estar llegint el que et surt al cap o com t'imagines el personatge... No és el mateix que escoltar-ho.
No sé, la veu. És per això la distracció que dius, no? Sí, la veu, no? Perquè tu quan llegeixes t'imagines una veu, una manera de parlar, i si ja te la donen, no? S'estan cohibint una mica el tema de la imaginació. Clar, Virgínia, a banda d'aquest llibre que avui ens presentes, que com dèiem està tenint molt bona rebuda, tens també un blog, Defensa de la Alegria. Explica'ns per què aquest blog i per què aquest títol. El títol ve d'un poema del Mario Benedetti, que és un escriptor que m'agrada molt i que té un poema que es diu així, i trobo que és molt important defensar l'alegria avui en dia, no? Però l'alegria tenint en compte que al costat fosc de la vida, no? Perquè hi ha molta gent que diu que és simplista, no? Sempre només lo positiu, i no, costa molt, i més en els moments que vivim ara, no? Rescatar aquestes petites coses del nostre dia a dia que ens fan somriure. I, bueno, fa cinc anys, no? Que tinc el blog, vaig decidir que volia intentar-ho, apostar, pues, això, per l'escriptura i per tenir un foradet que cada setmana defensés el somriure. D'això volem parlar, si et sembla, Virgínia. Volem proposar-te un joc, perquè com sempre, com hem dit a l'inici, sempre intentes buscar el lloc positiu de les coses i l'alegria en aquest cas. Hem preparat un joc, en aquest cas, amb somriures de persones conegudes. Perfecte. Aquí les veiem, eh? Llavors, Helena, et dono uns quants a tu, si vols. Donaré dos per tu. Així fas alguna cosa. Pensa que estan del revés, és a dir, que els has de girar d'aquesta forma. Faig jo, si et sembla, el primer. Val. Comencem per aquest riure. De qui creus qui és? De què és? Que difícil, això és molt difícil. Podem donar pistes, també, vinga, no? Vinga, una pista. Bueno, poques, Helena. O pots fer preguntes. És home, és dona, eh? Va, sí, no, fes preguntes. És un home, no? Jo és penso que és un home. Val. No sé, és gran? A veure qui és. No, Helena. Deixa mirar. Però juga tu també. Jo no li xivo. Però no, tu has de jugar també. És un home gran, sí. És espanyol? No. No? No. Creus que amb aquest somriure que veus està feliç de veritat o és forçat? Tu que tens experiència amb això. Tampoc tant d'alt, però... Bueno, però... No, jo diria que sí, que està content, no? Està content de veritat, eh? No és forçat. Penso que sí. No sé, és que és molt difícil. Podríem dir que sí, eh? És actor. És actor. Aquest cantant ha fet temazo. Ah, sí, és actor és i cantant. Perfecte, perfecte. És actor i cantant. És un cantant. Va, t'ho diré, és un cantant que l'has ballat i l'has cantat moltes vegades, segur. I sobretot al Cap d'Any. Al Cap d'Any? A Nova York? Helena, tu calla, que ets la presentadora, no la... Però si no m'has dit que participi. Participis, però de manera passiva, no activa. Ah, perdó. És molt difícil, no ho sé, no ho sé. T'ha pogut donar una pista, l'Helena. Sí. Et sona? No hi ha... Ai! El Frank Sinatra. Frank Sinatra, clar que sí! Aquest somriure és el Frank Sinatra. Molt bé. Molt bé. Va, Helena, ara et toca a tu. Vinga. Frank Sinatra molt content. Això és un home, també, no? Això és un home, també. T'imagines que és una dona? Podria ser. Podria ser. Però no, és un home. Va, és un home. Fes preguntes, Virgínia. Em sona molt, eh? Aquest et sona. És molt característic, eh? Sí. És actor? Vesteix bastant del color que jo vesteixo avui. De negre. Bueno. De negre? Bastant. Ui, però això... Helena, no miris la foto. A les seves actuacions, sí. Ah, sí, és veritat. Ah. És molt elegant. Molt elegant. Sempre ha fet cançons molt reivindicatives sobre ell. Nacional. Que fas? El Rafael. Helena Call. Molt bé! El Rafael, molt bé, com l'has sentit. Molt bé, el Rafael. Dir-me el Nacional, dic, aquest somri ja està, li he posat la cara. És Rafael, clar que sí. També molt content. També molt content. Escolta, sempre surt a les fotos molt, molt, molt content. Sí, és veritat que somri molt. M'encanta jugar a aquest joc. Va, seguim amb aquesta... Ha fet una bona idea. Convidada. Bueno, convidada, aquesta següent... Aviam, quina boca. Famosa, és una boca potser molt forçada, aquesta. Té dos carilles. Ha estat a Barcelona aquesta setmana passada? Per què ho diu? Al Palau Sant Jordi, potser. Qui creus que és? La Madonna. La Madonna! És la Madonna, com ho sabia? Perquè m'agrada molt. T'agrada molt la Madonna. Doncs mira, brutal, eh? I aquí tenim la darrera.
Vinga, Elena. Vinga, la darrera. És una actriu anglesa. És una dona. La Kate Winslet. No. No, no, no. No és la Kate Winslet? No diguis res, Elena, no diguis res perquè és molt fàcil. Però és actriu, o no? No. Bueno, podríem dir que sí. Més bé cantant. Era. Canta, era. Elena, estàs donant moltes pistes. Bueno, noi, i el 92 va ser molt important. Aquí m'heu matat. Elena, calla! El 92 va ser important. Elena, no! Aviam, tu qui et recorda, aquest riure? Ja ho he dit, però no és. Kate Middleton, has dit. No, la Kate Winslet. Winslet. No. Però no. Mira, aquí té un gra. Elena, cuida't que es veu a la pantalla. Però jo també tinc grans, això no serveix. Posa't tu aquí, posa't tu aquí. Perquè era molt emblemàtica, també, que tenia. Sí, és veritat. Va cantar... Va cantar... Elena, compte que es veu. Amb un home. Amb un home. I aquest és nacional. És nacional del 92. La Montserrat Caballé. La Montserrat Caballé! Amb el Freddie Mercury. Amb el Freddie Mercury. Mira, me la poso jo així i canto. Gràcies per aquesta pista. Ens despedim així. Deixem-la. Ah, mira, així. Tu millor amb la Montserrat Caballé. Tu qui vols? La Madonna. La Madonna, que t'encanta, eh? Vinga. I personatges que sempre han estat molt somrients. I és que la vida s'ha de somriure, oi, Virginia? Sí, és molt important. Acaba somrient la Clara. Sí, acaba sent. Ai, que bé, que bé. Companys, quant de temps ens queda? Perquè no sento res. Queda molt poquet, eh? Queda molt poquet. Moment per parlar d'on poden trobar el llibre. A qualsevol llibreria. Està publicada amb Ediciones B del grup Penguin, per tant, en principi, a qualsevol llibreria. Doncs el comprarem, que hem d'anar a les llibreries a comprar llibres. Clar. És que s'ha d'anar a les llibreries. Clar. Sí o no? S'ha d'anar a les llibreries, escolta'm, clar que sí. Espero que us agradi. Gràcies, Virginia. Una abraçada molt gran. Acabem amb aquestes imatges. Acabem amb aquestes imatges. I amb el Barcelona tan maco. I Barcelona. Gràcies, Virginia. Gràcies a la gent de casa. Tornem demà a les 12. Tornem demà a les 12. En punt. Amb més... Tere, tere, tere. Si toco el clarinete, pepe. Adéu, que vagi molt bé.